parlo en nom de tots els companys de professors i PAS que s'han tancat aquí a la facultat, a l'edifici històric de la Universitat de Barcelona. Llavors, hem decidit tancar-nos a l'edifici històric de la Universitat de Barcelona amb un objectiu molt clar. Aquest objectiu és denunciar el gir repressiu i autoritari que s'està donant a les facultats, a la universitat i, en general, a tota la societat d'aquí. I, en segon lloc, també volem denunciar l'atac que està sofrint la universitat, l'atac i el desmantelament de la universitat pública i, sobretot, l'anul·lació de la possibilitat que es doni el pensament crític que havia estat fins ara que havia fet de la universitat un oasi, una illa. Per tot això, defensem, i volem dir-ho ben clar, defensem una universitat oberta a tots i a totes i que sigui veritablement un espai de llibertat. En principi, la tancada és per avui, en principi és avui, però demà revisarem el que farem. La fem amb solidaritat amb tots els estudiants i totes les persones que estan contra la mercantilització i la descomposició de la universitat. És a dir, nosaltres defensem la universitat, per això fem això. És difícil valorar-ho això, però per exemple en el departament meu de Història de la Filosofia, doncs tot el departament s'ha posicionat contra el Pla de Bolonya i per parar l'aplicació concreta del Pla d'Estudis, no? I defensant una moratòria, i per exemple avui mateix ha quedat clar això.